Amb aquest vídeo promocional, els serveis socials de Sant Joan de Déu han engegat una campanya de micromecenatge per recaptar fons i poder moblar un pis. Hi viuran persones sense llar, per tal que puguin assolir els objectius del programa Llars, de la mateixa entitat. En aquests pisos, residents en diferents situacions compten amb suport professional per tal de superar una addicció, recuperar el contacte familiar o formar-se per poder trobar feina. No hi ha límit de temps, però sí cal un compromís ferm d'aconseguir els objectius i de seguir col·laborant amb el programa. Que bàsicament el que fem en el programa de Llars és facilitar un entorn el més normalitzat possible a nivell, diguem, residencial, en un espai sa de convivència, que aquestes persones el que intentem és que puguin aconseguir doncs, una autonomia, diguem, el més alta possible per sortir del programa amb garanties doncs, de no haver de patir situacions d'exclusió com les que han patit anteriorment. No? Ara, a través de la plataforma Implica't, una eina de finançament col·lectiu pels programes solidaris de Sant Joan de Déu, es pretén donar vida a aquest pis situat al barri del Poble Sec i convertir-lo en una llar. Però aquesta no és l'única manera de col·laborar. Hi ha hagut petites aportacions que han anat fent diferents persones doncs, que han vist el projecte, els ha agradat la idea i han fet aportacions. I per altra banda, hi ha hagut persones doncs, que lliurement van trucar i van dir escolta, mira, jo tinc aquí un moble, tinc un llit i si voleu doncs, veniu a fer-hi un cop d'ull i si us va bé i el veieu en condicions, doncs, us el podeu emportar. Actualment, Sant Joan de Déu disposa de 45 places en pisos a Barcelona, que allotgen més de 70 persones l'any.